El portaveu del Sindicat de Professors Ostec a Tarragona denuncia l'existència d'interessos ocults en la negativa del Departament d'Ensenyament d'obrir una segona línia de P3 a l'Escola Isabel Besora de Reus. Mentre Reus continua sent un incògnit aquí qui governarà el proper mandat, a Cambril ja fa una setmana que es coneixen els regidors que formaran equip i els que faran oposició. Avui repassem les noves cares polítiques cambrilenques. En esport, els jugadors del Reus Deportiu Miró acaben la temporada amb una victòria a casa contra el Voltregà. Tot i el bon resultat, els roig i negres s'han de conformar amb una tercera posició a l'Hockey Lliga per darrere del Barça i el Liceo. I la vermutada de Reus reparteix 4.500 degustacions en benefici de la Fundació Mix Joan Petit Nens amb Càncer. Amb aquesta iniciativa, els reusencs preparen els motors de cara a la Festa Major de Sant Pere. Bona nit i benvinguts al Notícies. El sindicat de professors USTEC ha denunciat suposats interessos ocults per part del Departament d'Ensenyament davant la negativa de reobrir una segona línia de P3 a l'escola Isabel Besora de Reus. La direcció del centre i la MIPA s'han reunit aquest matí amb els serveis territorials i els haurien anunciat oficialment aquesta decisió, fet que deixaria més d'una vintena de famílies sense l'accés a l'escola com a primera opció quan només queda una setmana per tancar la inscripció escolar. La problemàtica de la segona línia de P3 ha arribat als serveis territorials d'ensenyament. Després que aquest matí el departament s'hagi reunit amb la direcció del centre i la MIPA, aquests han explicat que la negativa que apuntaven la setmana passada ja és una decisió en ferm. Des del sindicat de professors, Ustec, Estès, han denunciat aquest fet i han assegurat que des d'ensenyament s'hauria deixat d'apostar per l'escola pública i hi hauria interessos ocults. No es pot estar, i ens consta, des d'una escola privada concertada trucant a les famílies que estan preinscrites únicament en aquest centre perquè es puguin matricular en la seva, quan encara no està en una edició oficial. Hi ha interessos ocultos i això és el que s'ha de denunciar. Crec que és el moment ja oportú de veure el perquè de les coses dir-les clarament. Els pares de l'escola Isabel Besor han assegurat que l ensenyament s'havia compromès a reobrir la segona línia si aconseguien reunir prous prescripcions i aquests han recordat que n'han sumat 51, fet que representaria dues línies. El correcte nosaltres creiem que és, amb temps, informar i poder-ho transmetre perquè si no el que s'acaba generant és una sensació equivocada de que l'escola ha enganyat a les famílies de la zona, perquè un cop el departament va adquirir un compromès en ferm signat de reobertura del segon P3 si hi havia prou preinscripcions, L'escola va fer la feina correcta d'aconseguir i explicar el projecte a les famílies. Apunten també que de les 25 famílies que es quedarien fora, 20 serien del mateix barri. El que nosaltres no volem és acabar l'escola concertada. El que nosaltres volem és acabar una escola pública, fiable, de confiança i nostra. I això és el que ens han denegat. Han enganyat a l'escola, ens han enganyat a nosaltres i al final ha estat un monòleg per part d'ensenyament. De... Des del sindicat asseguren que ara serà l'oficina municipal la que comunicarà a les famílies que es queden sense la plaça de P3 per aquesta segona línia que no volen reobrir. Asseguren que els pares tenen fins l'11 de juny per reclamar la segona o la tercera opció o optar per alternatives com a escoles concertades o privades. La cursa per definir un, definir un pacte per governar l'Ajuntament de Reus ja fa una setmana que s'ha posat en marxa. Fa pocs dies s'entreveia una alternativa d'esquerres davant de l'oferta de la CUP de donar suport a l'alcaldia, Noemí Llauradó, amb el PSC com a aliat. Tot i això, els copaires van canviar el seu posicionament i van defensar un govern sense la presència del PSC. Andreu Martín, portaveu del PSC, bona nit. Bona nit. Benvingut. Fa unes setmanes, Gracias. fa un pocs dies, eh, vostè compareixia en roda de premsa i donava suport a aquesta primera proposta de la CUP i demanava també una alcaldia compartida. Un dia després eh, matisen la seva postura. Eh, quina valoració fa d'aquest canvi? Bé, la, el vertigen de, de que a Reus pugui haver una alternativa sòlida i efectiva d'esquerres de, a, a la ciutat pel seu govern municipal, doncs a vegades se'ns dona això, aquests efectes de, de poder acomodar-nos a, a aquesta realitat. Jo, jo tinc consciència de que realment hi ha una reacció per part de molta i molta gent a la ciutadania d'il·lusió amb aquesta proposta, i és cert que la CUP en la seva primera declaració d'alguna forma va obrir la porta necessària perquè això pugui tirar endavant. Crec que ha d'haver, necessitem un diàleg, un diàleg amb totes les parts que volen donar suport a aquesta iniciativa i que són imprescindibles perquè pugui començar a caminar i hem de posar-li eh, seny i normalitat. Eh? I la normalitat és la declaració que jo vaig fer en, en què, bueno, a resposta a una de les preguntes de, dels companys periodistes que assistien a la nostra roda de premsa era si nosaltres doncs, teníem alguna mena de proposta en quant a compartir l'alcaldia, i efectivament sí, perquè entenem que en, una, en un context en què ens trobem les dues principals forces, Esquerra Republicana i nosaltres amb igualtat de regidors i pràcticament de vots, el normal, el normal és plantejar aquesta realitat. Però això són passes inicials que si en el cas de que ens reunim i ja avancen, l'important és el projecte. El que la gent voldrà saber a l'hora de tenir la tranquil·litat és si aquell projecte realment paga la pena de fer una alternativa a la proposta que pràcticament diríem ha tancat el senyor Pellicer, és perquè darrere d'això hi ha una sèrie d'iniciatives, hi ha uns programes que, que coincideixen en, en molts punts i que poden ser si aquest element de transformació que tornen a posar la ciutadania en el centre de l'acció política. Això és imprescindible que en parlem. Però vostès estarien disposats a quedar-se força del... fora del govern, donant suports puntuals, és a dir, quedar-se a l'oposició, donar suports perquè no millora' fos una nova alcaltessa amb la CUP? Estaria disposat? Nosaltres volem un bon govern i un govern fort per la ciutat i, per tant, un govern d'esquerres en què no hi sigui una força com nosaltres, en ser els regidors, a, a igualtat d'Esquerra Republicana, doncs difícilment pot ser un bon govern que pugui tenir la força necessària per tal de desenvolupar les polítiques que, que necessita aquesta ciutat. Mm, és evident, tothom ho entén, que això no és viable d'aquesta manera. Entenc que pot ser una reacció, diguem-ne, a aquest vertigen de trobar-te en què és possible, eh, ens trobem en la realitat de que això és viable, que és possible, que el que necessites és voluntat, acord, en base a un projecte i per tant hem de, superar, hem de superar les pors. Si tornem a tenir pors com fa quatre anys respecte a la possibilitat de realment transformar, si ens torna a tremolar eh, doncs les cames perquè ho tenim a tocar més, jo diria més fàcilment que fa quatre anys, perquè intervenen menys grups municipals i n'hi ha, bueno, jo diria que més homogeneïtat ideològica, amb les enormes diferències en alguns aspectes que hi ha, doncs, clar, clar, serà difícil, evidentment. Això necessita doncs, decisió, ambició i valentia, però és que sumereix mereix molt el projecte que pot haver en benefici dels ciutadans de Reus. Han parlat per una esquerra republicana? Sí, hem parlat, he tingut dues reunions, han estat reunions no d'entrar de fons, sinó d'analitzar la situació, que també com anava canviant, realment era, era difícil començar afilar eh, en, una, en una, bueno, una concreció no? del que podia ser l'itinerari. Mm, jo crec que positives, eh, bueno, al final hem estat tots una mica en l'estat de xoc de veure que realment es podia concretar aquesta alternativa i aquesta setmana jo diria que és imprescindible eh, trobar-se eh, per tal de poder definir una, un pla d'acció de cara a tenir abans del 15, abans de l'elecció de l'alcalde o l'alcaldessa, una proposta que sumi com a mínim 14 regidors darrere d'ella. No? I amb la CUP han parlat? Creu que no. poden canviar el seu posicionament? Directament amb la CUP formalment com a partit no hem, no hem parlat, però sí que és veritat que els regidors nostres o persones que bueno, tenim contacte en parlem, com parlem amb altres, però formalment com a, com a partits que hem sortit amb una força amb un, eh, després d'aquestes eleccions no ho hem fet. I a tot això, un altre pacte que s'entreveia era Carles Pellicer, que apostava per Junts per Reus, ara Reus i Esquerra, i també els van obrir la porta a vostès, a un pacte, o a rebre el suport parlat amb Carles Pellicer. Veu possible? Després d'aquella primera reunió que va ser dimarts, si no recordo malament, doncs no ens hem tornat a reunir. Vam, dimecres els vam trucar per tal que, quan creguéssim convenient ens tornavam a reunir. Tenen moment, cita concertada? No tenim cita, no tenim cita. De fet, va ser molt ràpid el senyor Pellicer en formular la seva proposta, continuïsta, en què el mèrit de, de la majoria absoluta el té bàsicament Esquerra, en nombre de regidors, els altres no, no han pujat, i per tant crec que s'apropia d'una bueno, un, pujada a una majoria absoluta que no ben bé és exclusivament seva ni de l'altre tercer partit. No? Per tant, Mm, qui més s'ha pujat en regidors i en vots a la ciutat ha estat la suma d'Esquerra Republicana i PSC i jo des del primer dia he dit que això ha de tenir protagonisme i ha de tenir relleu en el govern de la ciutat. Per tant, continuem apostant per aquesta alcaldia compartida que demanava la setmana passada. Sí, però que darrere és imprescindible que hi hagi un projecte, perquè al final és el que la gent entén. La gent entén que és just, és raonable, que hi hagi una alcaldia compartida en aquestes circumstàncies. Jo crec que ningú s'ha d'estranyar, però el que sí que és imprescindible, la gent vol saber, és què passarà a la ciutat. Això per a què? Per què hi ha aquesta alcaldia d'Esquerra Republicana i PSC? i què venen a fer, no? què volen fer diferent del que s'ha fet fins ara. Bé, hi ha notícies de que la residència d'Ors de Miró continua tancada, que els pares de l'escola Isabel Basora no tenen la possibilitat ni, ni fent la sol·licitud d'inscriure's de tenir un grup. Bé, estem com estàvem i amb un, una composició de govern que sigui la mateixa de la que hem viscut en aquests anys, probablement continuament sense donar resposta a la ciutadania. Doncs Andreu Martín, portaveu del PSC, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres, nit. bona nit. Que vagi bé. Més enllà del pacte, el resultat de les eleccions en un lloc a la presència de noves cares a Cambrils. A continuació, repassem qui s'estrenarà al plenari cambrilenc a partir de meitats de juny. Els comissis del 26 de maig han desvetllat la constitució d'un nou plenari a tots els municipis del país. En el cas de Cambrils arriben cares noves pels propers quatre anys. A les files republicanes, a Camí Mendoza, Alejandro García, Eduard Pellicer i a Jaume Gila s'hi afegeixen dues noves incorporacions, Cinta Ballester i Helen Arcelín. On hi ha més canvis és a la llista que s'ha convertit en el cap de l'oposició, a Ciutadans. Tant Juan Carlos Romera com Maria Muñiz s'estrenen en política, mentre que Santi Gámez i Patricia de Miguel ja tenen experiència a la sala de plens. Ara bé, Gámez prové de i nou moviment ciutadà, d'igual forma que l'ara republicana Cinta Ballester. A Camp PSC, a Anna López, Josep Maria Vallès i Yolanda Quílez se'ls hi suma una nova regidora, Ingrid Duc. A Junts per Cambrils també hi ha dues cares noves. Aquestes són Marta Borràs i Maria Lluïsa Gené. Les dues candidates acompanyaran a Lluïsa Vella i Joan Maria Artigau en aquest mandat. Nou moviment ciutadà amb Oliver Klein al capdavant comptarà amb dos companys nous, Enric Daza i Natàlia Pleguezuelos. On no hi ha novetats és el Partit Popular, on David Chatelén repeteix com a portaveu de la formació. A l'altra cara de la moneda s'hi troben aquells polítics que amb els resultats dels comissis a la mà s'han quedat fora del consistori. És el cas d'Ivan Sanz, portaveu de l'Assemblea de Cambrils, que no ha aconseguit representació. Altres antics regidors, en canvi, ja no tenien opcions d'entrar al consistori al no presentar-se en cap llista electoral. És el cas d'Imanol Rico, fins ara portaveu de Ciutadans, Carme Cross, número 2 del Partit Popular, i la també popular Imma Sierra, qui tampoc ha aconseguit suficient vots per tenir representació. També és el cas d'Encar Nivello, regidora no adscrita, i Mercè Dalmau, qui va plegar de la política al gener. Finalment, Antoni Laguna, de Junts per Cambrils, ocupava el darrer lloc de la llista i, per tant, no tindrà representació al plenari. I canviant de qüestió, però no deixem de mirar cap a la costa. Expositors que presenten les seves novetats, ofertes i promocions especials durant la fira i activitats de lliure per a tot tipus de públic. Aquests són els principals atractius de la 62a edició de la fira multisectorial de Cambrils. Durant tres dies, Cambrils s'ha omplert d'ambient i visitants. Nombroses empreses i entitats han mostrat els seus productes i les seves novetats a un públic que, tot i que sovint assegura que no hi busca res en concret, acaba trobant coses interessants i adquirint algun producte o servei. Els expositors i comerciants de la zona fan una valoració molt positiva del que els aporta a la Fira. En tant, en tant, també ens va haver baixar per la zona de Tarragona i bàsicament venim perquè, bueno, ja, ja dic, fa molts anys que venim nosaltres. i i la, molt bona, aquesta zona d'aquí ja ens coneixen i té molt bona acceptació el producte aquest. Para nosotros es un plus que en tres días podemos hacer quizá los de 15, ¿no? porque viene muchísima gente encima de solamente de aquí Cambril, sino de toda la población de alrededores. La multisectorial, que comprèn 35.000 metres quadrats, es divideix en diversos espais, com el mercat medieval, la fira de cervesa artesana amb una zona de food trucks, l'espai niu dedicat a l'emprenedoria o la zona d'atraccions de fira. M'encanta, Me sobretot, perquè és supergran, hi ha diferents zones, el medieval, després per subir, ara han posat cerveses artesanes, m'encanta Me com ho enfoca. no és només subir-te a la feria i ja està. Vinc cada any des que era petita, perquè trobo que és, no sé, alguna cosa molt de Cambrils i que hi va tot el poble. I el que més m'agrada trobo que perquè hi ha molts diferents com espais, i bueno, pot ser per tots els públics. Després de 62 anys, la fira no és només un punt de trobada i d'interacció entre professionals i clients o un espai amb activitats de lleure, sinó també una tradició que els cambrilencs han viscut des de petits. I en el marc de la festa major de la Selva del Camp, els xiquets de Reus han repetit la tripleta de 8, una actuació que havien estrenat una setmana abans a casa seva en la Diada del Pallol. Els de Reus han compartit plaça amb la Vella de Valls i els xiquets de Tarragona. Actuació satisfactòria pels de la camisa ballana a la diada de la Festa Major de la Selva del Camp, on han descarregat un 4 de 8, un 2 de 8 en folre i un 3 de 8. L'actuació ha estat idèntica a la de la diada del Pallol, quan van aixecar el primer 2 de 8 folrat de la temporada és l'actuació més gran que hem fet aquí a la selva. Llavors hem plantejat el 2 de 8 i molt bé. Per tant, encarem un Sant Pere, que és la nostra festa major, amb molt d'entusiasme, havent portat ja la feina ja repetida, a més a més. Per tant, molt bé, per nosaltres molt, molt bé. En la diada també hi ha actuat la Colla Vella dels Xiquets de Valls, amb un 3 de 9 en folre i gama alta de 8, i els Xiquets de Tarragona, amb un 3 i un 4 de 8 i un 5 de 7. A la ronda de pilars, la Vella de Valls ha fet el primer pilar de 7 en folre de la temporada. I amb el món casteller arriba el moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Després dels esports parlarem de l'obra No et preocupis, ulls blaus. Fins ara. El Reus Deportiu Miró ha posat el punt i final a la temporada amb una victòria per 2 a 1 davant del Voltregà. Els roig i negres han vençut en aquest últim partit de la temporada, però s'han hagut de conformar amb la tercera posició, ja que el Liceo s'ha endut el triomf a les cremades. Aconsegueixen sumar, doncs, en guany 63 punts, 3 menys que els gallecs i 2 més que el Noia, quart classificat. Una jornada en la qual l'equip ha acomiadat del que ha estat el seu porter suplent durant 3 anys, Juanjo Matilla, i també a Cristian Rodríguez, davanter, que fitxarà per Alcaldes. I aquest dissabte s'ha celebrat al Reus Deportiu la 19a edició del torneig Joan Petit Nens amb Càncer. Hi han participat un total de 400 nens i nenes d'arreu de Catalunya i s'ha recaptat una xifra rècord de 30.000 euros a favor de la lluita contra el càncer infantil. El gegantó del Joan Petit llueix el seu millor somriure i no espera menys. Després de passejar-lo durant mesos per tots els esdeveniments municipals de la ciutat, el torneig Joan Petit Nens amb Càncer ha batut rècord de solidaritat en la seva 19a edició. El moviment que ha aconseguit captivar a tots els reusencs i les reusenques des del mes de març suma després d'aquest dissabte més de 30.000 euros contra el càncer infantil una iniciativa que cada any escoll una població catalana per ser-ne l'anfitriona i enguany a Triat Reus. El Club Roig i Negre, doncs, s'ha vestit de gala per rebre una competició d'hoquei base que ha citat a la capital del Baix Camp més de 400 nens i nenes. Partits, activitats dirigides, sortejos i dinar per a tothom en una jornada que ha permès reunir al Palau d'Esports a les categories inferiors dels millors equips d'hoquei de Catalunya. Home, no, no ens hem d'enganyar, el Reus Deportiu és un referent en hoquei a nivell de tot Catalunya, per tant, per a tots ells venir aquí, doncs, bueno, estan venint a una de les, de les cunes del hockey, no? Per a nosaltres també és un plaer que tota aquesta canalla que està començant amb aquest esport, que és el nostre esport, l'esport local, l'esport de Reus, que vinguin aquí i ens sentin tan a prop, ens encanta. La diada s'ha iniciat a les 10 del matí amb la recepció dels 43 conjunts participants, una festa que s'ha allargat fins a les 6 de la tarda amb la cloenda. Comiat ja emotiu amb la padrina del torneig, la padelista reusenca Ariana Sánchez, que ha donat pas als últims actes que es duran a terme abans que el Joan Petit canvi de ciutat. Per què Reus no podia ser pionera en ser si la segona vegada que repetís una seu? I per tant jo penso que el Joan Petit quasi-casi no voldrà tornar a l'hospital i us l'haureu de quedar a Reus doncs, a viure, eh? Més enllà de superar la xifra de qualsevol edició anterior, els seus organitzadors han traspassat fronteres en tots els aspectes. L'entitat del carrer Gaudí ha mobilitzat també a més de 400 voluntaris que passaran a la història per formar el grup més multitudinari de col·laboradors de Joan Petit. Sempre m'agrada a les persones, està a taller a recepció amb un altre senyor i i jo he portat els nens a puesto, les he indicat els puestos per on tenien que entrar, eh, però força bé. El calendari preveu actes en torn d'aquest torneig, de moment, fins al mes de juliol. I avui al programa esportiu d'aquesta casa no deixarem de parlar d'hoquei, oi okay, Berta doncs Anna, aquí a Canal Reus Televisió creiem que hem esbrinat qui serà el nou fitxatge del Reus Deportiu Miró l'any vinent. I com ens visita Jordi García, l'entrenador d'aquest equip, veurem si ens ho confirma o no. Ara mateix, a dos quarts de nou del vespre. Música, bon temps i sobretot vermut, una combinació que any rere any se supera amb la vermutada de Reus. La plaça del Mercadal ha acollit una vegada més aquest esdeveniment solidari que enguany destina els fons a recaptats a la Fundació Amics Joan Petit Nens amb Càncer. La vuitena edició de la vermutada ha repartit més de 4.500 degustacions i ha recaptat 5.000 euros destinats íntegrament a aquesta causa. El sol i el bon temps han acompanyat els centenars de persones que aquest dissabte s'han apropat a la plaça Mercadal per fer el vermut amb en Joan Petit. La vermutada solidària de Reus ha arribat a la seva vuitena edició amb èxit de participació, on en guany han ofert més de 4.500 degustacions. Estem molt contents perquè cada any ens anem superant, cada any hi ha més gent, cada any hi ha més ambient, cada any hi ha més gent que ho sap, que hi ha una vermutada, que és solidària... Per tant, realment cada any ens anem com superant de les expectatives que teníem. L'esdeveniment solidari té per objectiu recaptar fons per una entitat diferent cada any i en aquesta ocasió la Fundació Amics Joan Petit Nens amb Càncer n'és la beneficiària, una institució que lluita contra el càncer infantil. Durant tot el cap de setmana, la capital del Baix Camp ha acollit activitats pensades per aquest personatge. Al final és per una bona causa i perfecte, tot el que hi arribi és benvingut. Sí. Bé, bueno, perquè primer perquè era solidària i després perquè el vermut de Reus està bé, molt bé. ...y prestamos a Mix". "...bueno, es un hecho que aquí en Reus es muy famoso su Vermut ...y hay que apoyar el licor de la tierra". "...yo vengo de Madrid y siempre ponen algunos bares... ...aquí tenemos Vermut de Reus... ...y siempre, bueno, yo nací aquí y me hace ilusión cuando lo veo, o sea que". "...y nos hemos pegado 600 y pico kilómetros... ...para tomarnos unos Vermut aquí". "...y hoy venir a Reus a tomar la fiesta del Vermut de Reus... ...pues es genial". Durant l'esdeveniment també s'han entregat diversos premis a entitats de la ciutat. La vermutada s'organitza a través de Vermuts Miró, la Cambra de Comerç, Reus Promoció i el col·lectiu El Masclet, tot plegat per promocionar la beguda per excel·lència de la ciutat i donar d'aquesta manera la benvinguda a la festa major de Sant Pere. Kurt Cobain i Frank Sinatra s'han trobat a l'escenari del Teatre Bravium en una obra que tracta el suïcidi del cantant de Nirvana. Sota el nom No et preocupis, ulls blaus, el director Jordi Vall ha omplert el Teatre Rausenc d'emoció, música i alguns tocs d'humor. Frank Sinatra cantant de Besties Yet to Come i sorgint màgicament davant de Kurt Cobain. Així és com comença aquesta trobada fictícia entre els dos personatges en l'obra No et preocupis, ulls blaus, una funció adaptada del text del dramaturg Sergio Zurita i dirigida en aquesta ocasió per Jordi Vall. A través d'un diàleg brillant, Sinatra intenta evitar que Kurt es suïcidi i mentre reflexionen, els dos artistes van descobrint que, malgrat ser homes aparentment molt diferents, són molt iguals en molts aspectes de les seves vides. Carles Pitarch i Josep Lozano han interpretat aquest dos papers on han submergit els espectadors en sentiments diversos i música. Bueno, a mi m'ha agradat molt, trobo que el text està molt bé, un text que no coneixia i molt interessant, i després amb els actors molt, una molta bona feina, perquè es nota que tots tenien un paper llarg i bon monòlegs i, i diàleg llarg i bé, m'ha agradat molt. A mi m'ha agradat tota l'obra, la interpretació dels dos m'ha agradat molt, jo vaig venir ahir i avui, sí que sóc fan, eh? Però no, sorprèn al final, que ja te l'imagines, però el, el, final és molt potent, amb la música i tot és molt potent i m'agrada molt. És molt emocionant, també, perquè és, és la vida de dues persones triomfadores que, que, bueno, que al final i al cap són persones normals que busquen el mateix que en altres. Home, sorprès, no sé, tot una mica, no? El cantant, el coneixo personalment i m'ha sorprès, no? Ho faig molt bé, molt bé, molt bé. Els dos, els dos. L'obra, que és una producció pròpia del Bravium, s'ha estrenat aquest cap de setmana al Teatre Reusenc. I amb teatre posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les dues del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Comencem la primera setmana de juny amb pocs canvis respecte al cap de setmana. Demà dimarts tindrem alguns núvols alts i mitjans sense gaire importància. Les temperatures seguiran la mateixa tònica, en general suaus i amb valors màxims i mínims sense gaires canvis. I finalment el vent bufarà feble de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km per hora.